Molt bé, així, guapa, somriu, molt bé, perfecte. Molt bé, aquestes ja les tenim. Ara posa't de perfil, o bueno, potser hauria de dir, posa't de perfil! Anem per feina. Sí. Aviam... Ui, aquí hi ha alguna cosa que no m'agrada, No creus que es veu massa el logo del PSC? No, ja està bé. D'acord, doncs som-hi. A veure, somriu, José Luis! Però què hi feu aquí vosaltres? No, mira, és que estàvem... Crec que a la fotografia hi havia d'haver algú del sector catalanista. O algú, lògicament, amb prestigi. Pam! El futur líder del PSC, jo mateix. Escolta, com és que jo surto desenfocat? Aquesta càmera no serveix. No, no és la càmera. A ningú se li escapa que... No sé, ministre, li sembla bé sortir a la foto acompanyada? Cal? La candidata sóc jo? Sí, dona, on estaràs millor que aquí, entre nosaltres? Al mig d'un volcà en erupció? En una gàbia de cocodrils? Al ministeri? Ostres, el ministeri també? Que fort! Què, doncs? Compres la foto? Vinga, sí. Ai, a la foto sortim, a la foto sortim! Lògicament, a la foto! Aquesta foto, com a molt, a la pàgina web. Però per les banderoles dels fanals fem servir el recurs clàssic. D'acord? D'acord. Què et sembla? No, no. La meva imatge, somrient, missatges positius... Clar. D'acord? Sí? Sí. Si no t'importa, me l'enduré. No se sap mai.